I avui reobre l'emblemàtic Hotel Nixe. És un dels primers establiments a obrir les portes a Palma i que s'ha hagut d'adaptar a una nova manera de funcionar. Maria Cifre, molt bon dia. Ja han arribat els primers clients. Bon dia, idò, sí, ha reobert les portes del Nixe Palace de Cala Major. L'arribada dels primers clients estava prevista per a les 2 del migdia. També n'hi ha una altra per a les 7 de l'hora baixa i de cara al cap de setmana hi ha més reserves. Diuen totes des de l'hotel que són residents a les Illes Balears. El Nixe Palace va haver de tancar fa cosa de 2 mesos i mig, quan tot se va aturar, i no ho havien hagut de fer mai des de fa 23 anys, quan van obrir les portes. És la primera vegada, com dèiem, que han hagut de tancar. Avui reobrin amb una 20ena d'habitacions de les 133 que habitualment tenen disponibles. Aniran obrint-ne, diuen, a mesura que es vagin augmentant les reserves. Gràcies a aquests primers clients que arriben avui, l'empresa ha pogut contractar una 10ena dels seus treballadors. Per descomptat, des de l'hotel han hagut de redistribuir el mobiliari d'algunes zones comuns i també adoptar mesures de seguretat tant pels treballadors com pels clients. Tant empleats com el client, que estigui allotjat, mans netes, mantenir la distància de seguretat i sempre per protegir-nos. És a dir, el més important és la salut i també que aquí disfrutin d'aquest paradís que tenim en el Nixe Palace, d'aquestes vistes i que un estadia, que sigui per feina, que sigui per vacacions, la disfrutin també d'estar relaxats i sobretot segurs. Amb el Nixe Palace són 5 els establiments hotelers associats a l'Associació Hotelera de Palma que han reobert les seves portes des del passat 11 de maig. La previsió per aquest mes de juny és que obrin 3 o 4 hotels més i pel mes de juliol és que ho facin 25 dels 73 associats. El sector hoteler està molt pendent en aquestes hores de la reactivació de la connectivitat aèria, però també que el Ministeri de Sanitat pugui aprovar el pla pilot de turisme que permetria l'arribada de turistes alemanys a partir de mitjans mes de juny. Podríamos estar hablando que entre junio y julio podríamos tener aproximadamente la mitad de la planta hotelera de Palma abierta. Insisto que esto es a día de hoy. Nosotros estamos en contacto con el conseller y con la presidenta. Per quan sigui possible, dur endavant aquest pla pilot, jo crec que és important demostrar als mercats emissors que poden estar aquí amb garanties i també demostrar-nos a nosaltres mateixos que ho podem fer sense cap tipus de problema.